sabeu que a la casa m'agrada que sigui ben acollidora. Mireu, ja ho acabaré després, això, i anem a activar-nos. Junts. Farem un exercici que es diu pes mort, en el qual treballarem el gluti, la zona del femoral i les lumbars. Normalment aquest exercici es treballa o amb pes, d'acord, amb peses o amb barra. Nosaltres, per iniciar-nos, ho farem amb bandes de resistència. Mireu, què farem? Trepitjarem la banda, sí? Els peus a l'alçada dels malucs, sí? Doblegarem. I si no hi ha prou resistència, la podem agafar, sí, una miqueta més endavant. Llavors, a l'estirar-la i posar-la a la zona dels malucs, fa més resistència. L'exercici consisteix en que flexionarem una mica els genolls, només una miqueta, i tirarem el cos endavant. Quan estigui aquest cos paral·lelament al terra, ens aixecarem d'aquesta manera. Sí? I la força, sí, l'heu de notar a la zona de l'isquio o a la zona del glúteo. I farem 8 repeticions. Molt important que estigui el moviment molt controlat. Baixo, trec aire i pujo. Baixo, moviment molt controlat, només flexiono una mica els genolls, esquena paral·lela al terra i torno a pujar. Quan l'esquena la teniu paral·lela al terra és quan noteu, sobretot, que l'isquio es tensa i està treballant. I al pujar és el gluti el que puja. Perfecte. Ja que tenim les bandes de resistència, heu de vigilar també la zona de les cervicals, que no les estiguem forçant. Ja ho sabeu, és molt important la posició del nostre cos. Vinga, anem a fer les 3 últimes. Baixem, vinga, aguantem, tirem el cos endavant, l'esquena, perfecte. Anem a fer les 2 últimes. Perfecte, baixem. Moviment molt controlat. Nota l'isquio, ara apreta el gluti, puja, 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 i anem a fer l'última. Vinga, va. Perfecte, molt bon treball. I pugem. Descansem aproximadament un minut i ho repetiríem 2 vegades més. Estava estirant el gluti. Sí, recordeu que és molt important, després de fer exercicis, d'estirar. Mireu, aquest estirament és molt senzill. Simplement el col·loquem damunt del genoll, el turmell, i anem amb el cos endavant. Llavors ja estiraràs el gluti. Depenent de la vostra flexibilitat, anireu més endavant o menys. I quan hagueu acabat, doncs jo, per exemple, acabaré de decorar la meva casa. Vinga, ens veiem al pròxim Activa't.